Benvinguts i benvingudes, soc l'Estefi i avui soc aquí per apropar-vos a tècniques tradicionals molt senzilles que podreu fer des de casa. Som-hi! Com ja sabeu, Catalunya és coneguda per la gran quantitat d'embotits que s'hi fan. La tradicional matança del porc, on es reunien familiars i amics, és algo que encara a zones més rurals es continua fent. Ja que parlem de tradicions, el que farem avui serà rendir un homenatge als nostres avis i àvies i farem un llom curat com el feien abans. L'únic que us demano serà una miqueta de paciència perquè per gaudir del nostre resultat ens haurem d'esperar unes 3 setmanetes. Molt bé, doncs els materials que ens faran falta per a la nostra elaboració d'avui seran 2 bols, un colador, petitó, suficient, 2 benes, que podreu trobar fàcilment a la farmàcia, un ganxo d'aquests de cuina, i pel que fa als ingredients ens farà falta una cinta de llom. En aquest cas farem una peça petitona, uns 400 grams aproximadament, sal gorda, que hi ha uns 700 grams, després sucre, la meitat del pes de la sal, és a dir, aquí hi ha uns 400 més o menys, comí, herbes provençals, el pimentón de la vera, els alls, i això seria tot. El primer pas serà deshidratar la nostra peça de carn. Per això ens farà falta tota aquesta sal gorda que us comentava abans. La posarem aquí i la barrejarem amb el sucre. I a continuació li posarem el que vindria a ser un parell de grapadets de pimentón. Per donar una miqueta més de sabor i de potència, el que farem serà trencar un parell de dents d'all. El que hem d'intentar és que tot això quedi ben homogeni, és a dir, que tot quedi ben integrat. El següent pas serà agafar aquest bol que tenim aquí i farem un petit llit amb tota aquesta barreja. Agafarem la nostra peça de carn i la posarem aquí. I ara el que farem serà ensorrar-la amb tota la resta de la barreja. El següent pas seria deixar-ho 48 hores a la nevera. Com podeu veure, al cap d'un parell de dies això comença a deixar aigua. Això és bona senyal perquè vol dir que s'està deshidratant la nostra peça i és el que ens interessa. Molt bé, doncs agafarem la nostra peça i ja veurem que ha agafat un color marronet, així fosquet, i que la textura és molt més dura. Amb aigua de l'aixeta rentarem bastant per treure l'excés de sal i secarem amb una miqueta de paper de cuina. Un cop tenim net el nostre tros de carn, el que farem serà ara embadurnar-lo una miqueta i condimentar-lo perquè després ens agafi tot aquest sabor de les espècies. Començarem amb una taula neta, posarem un petit llit de pimentón i posarem les fines herbes. El nostre últim condiment serà el comí. Ara els barrejarem així una miqueta perquè s'acaben d'integrar i a continuació macerarem el nostre tros de carn. Anirem impregnant bé, mira, per totes les bandes. I ara ve el pas que més m'agrada, que jugarem una mica als metges perquè embenarem tot el nostre tros de carn i el deixarem a la nevera uns 14 dies. Començarem a embolicar el nostre tros de carn, jo tinc 2 rotllos de 5 metres cadascun, d'una manera que quedi ben apretadet. Potser amb un rotllo en teniu prou, però és que el truc d'això és anar fent voltes i voltes i voltes fins que no es vegi res vermell. Perfecte, doncs arribats a aquest punt, ja veiem que se'ns acaba. Farem un nusset perquè ens quedi tot ben colladet. El que farem ara serà posar-ho a un colador i amb un bol a sota. El deixarem, això ja he dit, uns 14 dies a la nevera i veureu que anirà perdent segurament potser una miqueta de líquid. Per això posem el colador i el bol. El següent pas seria desembolicar la nostra peça de carn. A l'estat de la carn, en aquest punt, es podria menjar a la planxa. El que jo us recomano és que perquè sigui realment un embotit o un curat, jo he aprofitat la bena amb la que vaig embolicar aquesta peça, he ideat aquesta mena de sistema i li he posat un ganxo de cuina. Això ho deixem a la terrassa o al balcó durant una setmaneta més i ara ja sí que el tindrem llest. Molt bé, doncs això seria el nostre resultat. Com podeu veure, té molt bona pinta. I ja us dic, això normalment és algo que anem a comprar a la carnisseria, però com podeu veure, amb una miqueta de paciència també es pot fer a casa. Espero que us agradi i que el disfruteu.